Per raons d'audiència, aquest capítol ha adaptat el vocabulari i el contingut a la franja d'edat presentada en pantalla. Cáspita! Anem de licipaïnes. Avui fem... Concert de Bernard Despussy. Espero que estigueu preparats perquè tothom us vegi fer el ridícul. Batú a l'olla! Max! Batú a l'olla! Batú a l'olla! Saps qui vindrà aquesta nit al concert? Indivil! Qui? Camarosos! D'Indivil! Indivil? Bueno, jo me'n vaig. Que si no descanso una mica, aquesta nit farà el concert Rita la Cantaora. Però para un poco, niña, que sembla que t'estiguis orinant. Disminuït psíquic! De què vas? Que no hi ha confiança encara, eh? Cretí! Perdona. Que diu el Seid no sé què d'un tazo de cereals i que estarà liat tot el dia. Que no comptis amb ell perquè t'ajudi a carregar els instruments. Vale, el que faltava! Cáspita! Cáspita! Hauríem d'anar a ajudar-la nosaltres. Sí, sí, jo m'apunto. Norb? Bueno, quien calla otorga. Ese cafetito bueno! Sacarina. Ali! Heu vist l'Ali? Oye, al chaval este tuyo le falta vuelta y media, ¿eh? Sé ver... que no era sacarina. Sous el carrer.
Not quite my tempo. Perdoneu els twins. Avui és l'aniversari del 2 i estan una mica excitats. Vinga, va, no us disperseu. A recollir. Escolta. Que em sap greu el que ha passat abans, Jo no. Va, vete pa' acá, a chuchón rockero. Vale, twins. Menys parlar amb el Norp i més recollir. Està raro avui al Norp. Sembla un Modigliani. Sí? A mi me parece más un maniquini. Oracle, Said. Però com que no vens al concert? Bueno, vale. Doncs no sé, posa't el look d'explorador, llavors. Ai, que sí, jo també. Vinga, corre. Paculis in the house! Yo, niño, vete preparando unos gin tonics que he traído unos colegas. Per cert, ha vingut la nena aquella del col·le que venia per casa a estudiar història amb tu. Estudia història, que aquesta era la meva nòvia. Però tu no t'olia la tostada o què? Càspita! Por lo tonto que eres, ¿quién se lo hubiera pensado? Deu ser aquí on fan l'espectacle de circ. Sí, mira, els pallassos ja han arribat. A qui dius pallasso? Bandarra de bordell! Carina? Ali? May? Ali? Àngela? Àlex? Sonic Sonia? Lucy? Nord? Sever? Taylor? Max? Taylor? Què està fent? Pues aquí, con mis colegas, hablando de Modigliani. ¿Y quién es Modigliani? No sé, dímelo tú, ¿quién es Modigliani? Pues claro que te puedo decir quién era Mogolloni. ¿Ah, sí? ¿Quién era? ¿Quién era Magallanes? ¿Quién era? ¿Y por qué no me dices tú quién era Mondongoni? No tienes ni idea de quién era Montefuschi, ¿eh? Que no, cariño, que es broma, que te quiero mucho, que te echo mucho de menos, que yo quiero que vuelvas conmigo. Mira, pero mira cómo me he vestido si ya tengo fondo. No te dejes. Las máquinas no sientan, cariño. Además, ¿qué haces con esta gente? Pero mira qué pinta, que no están bien, que no están bien, cariño. Pues me sembla que a ningú le importa la teva opinión de merda, ¿no? Los punsetes te dan una cançó que es diu opinión de merda. Calla. Mierda. Carla. Fes-te respectar. Jon, ets patètic. Sever, ja saps què em passa cada cop que veig l'Agus. No em deixis fer-ho, que m'ho vull currar amb el Said. Xxxt, tot controlat. Tu! A bord del diable! Ja he vist que aquesta nit vindreu al concert a veure com es fa bona música i no la merda popera que feu vosaltres. Venim a veure't per comptar les vegades que t'equivoques.
facis pipí, Karim. Anem a veure qui s'equivoca més. Convoco un duel de bateries. Bueno, ¿y esto quién lo pita? Si ningú té cap inconvenient... Nosaltres farem el servei. Ja! Ok, això és un combat net, a clean job. La primera planteja, la segona repeteix i millor. No és permès l'ús d'armes blanques ni les mencions a Maya Montero, ni per Twitter, especialment per Twitter. El pèl, tanoques! Hòstia, joder!